Gràcies. Ara donaríem la paraula per 5 minuts a la senyora Lara Bonyi. Quan vulgui. Gràcies. Bon dia a totes i tots. Estic molt contenta de poder ser avui aquí i us agraeixo l'oportunitat de compartir la nostra experiència i coneixement sobre la realitat del sensellarisme. Amb això volem contribuir perquè la llei de mesures urgents i transitòries per fer front i erradicar el sensellarisme sigui una realitat a Catalunya. L'entitat que represento, el Centre d'Acollida 6, acompanya des de fa 24 anys a persones que es veuen obligades a viure en situació de sense llar. En els darrers 9 anys hem posat un èmfasi especial en les dones, incorporant la perspectiva de gènere de manera transversal a tot l'acompanyament. Per abordar amb eficàcia el repte d'erradicar el sensellarisme, cal reconèixer que avui disposem de poques dades i sovint fragmentades sobre aquest fenomen per diferències territorials, metodologies o manca de voluntat, fet que impedeix tenir una dimensió real del fenomen, especialment en el cas de les dones. Tenim en general dades parcials i recomptes que, per sort hi són, ens donen la fotografia d'un moment en constant evolució i, el més preocupant, en constant creixement. En el cas de les dones en situació de sensellarisme, només una petita part viu directament a carrer. Ser dona i patir sensellarisme és una doble vulnerabilitat. Sabem que la pobresa té rostre de dona, sabem que els índexs de pobresa augmenten segons el gènere. Parlem fins i tot de feminització cronificada de la pobresa. Llavors, on estan aquestes dones? La majoria viuen altres formes de sensellarisme menys visible. És un sensellarisme ocult, amb estratègies de supervivència per evitar espais hostils, espais com el carrer o molts recursos encara molt masculinitzats. Estem parlant de dones que viuen en habitacions de relloguer que poden pagar avui i demà no. Dones que intercanvien serveis exclusivament a canvi d'un sostre sense cap mena de drets ni garanties. Dones que es veuen obligades a ocupar el sofà d'amics, de familiars, de coneguts i a passar tot el dia a ras per no molestar i que no les facin fora. O fins i tot dones que sostenen relacions profundament tòxiques per evitar el carrer i guanyar una mínima percepció de seguretat. El sensellarisme femení ocult és incalculable a dia d'avui, però entitats com ASIS sabem que si promovem i facilitem espais dignes especialitzats amb l'aplicació de la perspectiva de gènere en tots els aspectes, les dones invisibles apareixen. Una recent investigació sobre aquest fenomen duta a terme a Anglaterra ha demostrat que el nombre de dones en situació de sense llar és 9 vegades més alt de les dades registrades per part del govern aplicant metodologies de mesuració tradicionals. Amb aquesta llei ens focalitzem en dues realitats. D'una banda, les veïnes i veïns que viuen a ras, a la intempèrie, i de l'altra, a les veïnes i veïns que no tenen una llar i que dormirien a ras si no fos per l'ajuda d'una administració o d'una entitat social. Aquesta llei és una gran passa endavant per a les persones en situació de sense llar i per al conjunt de la societat. Tot i que les dones no són majoria en aquestes categories, les seves històries i les seves múltiples experiències de violència mereixen una atenció especial. També mereix una atenció específica amb perspectiva de gènere al disseny i la implementació d'espais residencials dignes i de nous centres de baixa exigència. S'ha dit que aquesta llei és complexa i densa, ho és, com també és complexa la situació de les persones sense llar, persones que continuen tenint com a única opció viure al carrer, persones amb tots els seus drets més bàsics vulnerats i encara pitjor sense ser reconegudes encara com a subjectes de ple dret, a més exposades a discursos i agressions d'odi. Per facilitar la preparació de les esmenes, recordo que les entitats vam enviar als grups parlamentaris la proposició de llei amb un breu document. Aquest document, precisacions sobre el text articulat, explicava petites correccions i afegits respecte a la legislatura anterior. També recomanem incloure el supòsit dels assentaments dins dels subjectes de la llei, la categoria 11 de la tipologia ethos. No podem seguir abordant només la punta de l'iceberg. Si volem actuar de manera decidida contra el sensellarisme més crònic i visible, ens cal aquesta llei i ens cal ja. Deixar enrere el carrer és encara avui un somni llunyà per a massa ciutadanes i ciutadans. Persisteixen estereòtips que responsabilitzen les persones de la seva situació, quan la realitat és molt diferent. Estar en situació de pobresa no és cap delicte. Continuar diagnosticant el sensellarisme com un problema de l'individu debilita els esforços per prevenir-lo i posar-hi fi. Entendre qui i com es converteix en una persona en situació de sensellarisme és clau per entendre la realitat. Una persona en situació de sensellarisme és algú que pateix l'exclusió del mercat de l'habitatge, que viu la precarietat del mercat laboral, que veu com s'erosionen les polítiques de protecció social, que sent l'absència d'una integració real sociosanitària, que pateix les polítiques migratòries, que pateix les violències masclistes, que surt de recursos d'acompanyament sense cap transició al seu futur.
Catalunya necessita una comprensió estructural i una resposta estructural al sensellarisme. Les causes estructurals que afecten a les persones en situació de vulnerabilitat social no deixen de condemnar-les dia rere dia a estar més a prop del carrer que no pas d'una llar. Acabo en un 30 segons. Amb aquesta llei pionera a nivell internacional, Catalunya serà a l'avantguarda pel que fa al reconeixement dels drets de les persones sense llar. Aquesta llei, ja s'ha dit, va de dignitat. Les persones en situació de sense llar, tot i les condicions precàries en les que estan obligades a viure i a morir, no perden la seva dignitat ni l'han de recuperar. La dignitat la perd un sistema i una societat que permet que hi hagin veïnes i veïns que no tinguin cap altra alternativa que viure al carrer. I el carrer no és cap espai digne per viure. Gràcies.